s'incentivarà molt la venda online al client, és a dir, hauran de comprar les entrades online, o així s'incentivarà, perquè no serà el 100%, tots sabem que no tothom pot accedir. Sembla ser que també hi haurà d'haver mampares en els llocs de punt de venda físic. S'intentarà que no hi hagi molt de contacte amb el client, per exemple, el punt de tall d'entrades, s'intentarà que la persona que hagi de tallar les entrades doncs potser no estigui allà i les tallin des d'aquí. Sembla ser que aniran tot mesures així una mica enfocades, però que el client, que recaurà també una gran responsabilitat amb el client. Creiem que el seu cine d'una ciutat petita o poble gran, això pot beneficiar en el sentit de que si la gent té por o la gent té una mica de respecte en anar a llocs així, sap que no seran cines, en el cas del cine, però es pot aplicar moltes coses, saps que no serà un cine que estigui molt massificat. Ara mateix les pel·lis de l'estiu més o menys segueixen totes en peu, tot i que un gran tant per cent acabaran caient, evidentment, però segueixen totes en peu, tret d'algunes que s'han passat a l'estiu que ve, per exemple la pel·li de Gru. Diuen és que els teatres no surt a compte fer una funció, això és veritat, però el cine potser juga una mica més a favor perquè es factura per butaca que tu vens, no? I factura tothom, tant el cine com les distribuïdores, i sembla ser que sí com que és més factible projectar una pel·lícula per menys gent, no? Perquè al final acabes facturant per butaca.